Els protagonistes d'aquesta setmana han estat els usonencs Oques Grasses, que van anunciar el seu últim concert i la gent es va tornar boja per intentar aconseguir entrades. Per cert, en teniu? Més enllà de les polèmiques que hi ha hagut, és una autèntica passada que un grup que canta en català pugui omplir l'estadi olímpic potser fins a 4 vegades. I això ens fa pensar que potser el català encara té algun futur. Així que avui som-hi amb 3 autores catalanes que ens fan augurar un bon futur per a la literatura del nostre país. La primera és Elisenda Solsona, que amb el seu Mamàlia ha guanyat premis específics i ha estat nominada a premis més generalistes i ha aconseguit trencar totes les barreres i els prejudicis del gènere fantàstic, sense oblidar Satèl·lits, que és un recull de relats també molt bo. La segona és Mercè Mascaró, que amb històries com Caure al buit o Després del mar sap apel·lar a un públic molt ampli, explora molt bé la naturalesa humana i ens toca la fibra fent servir els records i la nostàlgia. A més, són històries de molt bon llegir. I finalment, la Irene Pujades, guanyadora del Premi Documenta amb Els desperfectes, única autora catalana que té un conte publicat al New Yorker i que amb el seu La intrusa ens convida a un viatge interior molt i molt especial. Segur que per vosaltres hi ha molts altres autors i autores catalanes que auguren un bon futur per a la nostra literatura. Digueu-nos-els als comentaris.